Hola, el meu nom és Núria Sánchez Pantoja i m'agradaria donar-vos la benvinguda a este vídeo realitzat en la Universitat Jaume I de Castelló. L'objectiu de la presentació és compartir amb vosaltres alguns dels factors que es consideren a la nostra universitat en dos processos relacionats amb la contractació del personal investigador. Primer, els passos a donar abans de contractar al personal investigador i després l'atenció prestada en l'acollida del nou personal. Comencem amb el procés previ a la contractació del personal investigador. Tenim tres nivells de personal investigador. El grup A1, que requereix un doctorat, i aquests poden ser personal investigador sènior o júnior. Grup A1 a 2, que requereix o bé un grau, un màster i un grau i un màster, o una llicenciatura. En aquest cas, pot ser personal investigador predoctoral o personal tecnòleg o gestor superior. I el grup B, que en aquest cas requereix un títol de tècnic de formació professional i es refereix a personal tecnòleg o gestor bàsic. El procés de captació de personal investigador comença quan l'investigador o investigadora principal presenta una proposta al Departament de Recursos Humans. La proposta ha d'incloure tota la informació necessària, com per exemple el nivell de personal investigador, les dades d'inici i de final del contracte o la remuneració. Per a la difusió de les ofertes, tots els processos es publiquen al tauler oficial d'anuncis de la universitat i es crea una borsa amb totes les persones candidates. L'oferta de contractació s'envia a les persones candidates per ordre estricte de la borsa que hem creat i disposen de 2 dies per acceptar-la. Una vegada una persona accepta l'oferta, s'envia el contracte a través de la plataforma Portafirmes. Així es pot signar digitalment. En el cas de persones que són noves a la universitat, se'ls envia també un enllaç a un web que conté documents i informació addicionals que es poden descarregar. Anem a veure-ho. Aquí tenim el web on tenim una sèrie de documents i informació que podem descarregar en cas de que ho necessitem per a finalitzar el procés de contractació. Aquesta pàgina la teniu en les 3 llengües, en valencià, en espanyol i en anglès. I què passa quan aquestes persones arriben a la universitat? Com fem aquesta benvinguda del personal investigador? Com sabeu, començar una carrera investigadora en una nova universitat és tot un repte. Un nou campus, el procés de contractació, com fitxar les hores que treballem, quins serveis tinc a l'abast. I més difícil o més complex si sóc una persona estrangera, on podria viure, com funciona el sistema de transport, què faig si he d'anar al metge, etc. Donada la diversitat i les dificultats d'integrar-se en una nova universitat, a l'UGI treballem cada dia per millorar aquest procés per al nou personal. Primer, des del Departament de Recursos Humans, enviem un correu de benvinguda a la persona investigadora i en aquest correu podem trobar un enllaç que ens porta a la guia d'acollida. Aquesta guia, si volem, la podem descarregar i trobem informació molt variada, com per exemple informació general de la universitat, xifres. Tenim un apartat abans d'arribar a Castelló que ens pot interessar, transport, l'allotjament, salut, els permisos de residència. Després tenim també un apartat on podem trobar enllaços que ens poden facilitar l'arribada a Castelló, els tràmits administratius, temes relacionats amb els bancs, alguns enllaços també que ens facilitaran la incorporació a la vida diària a la universitat, el campus, serveis, instal·lacions, esports, cultura, etc. Després tenim una àmplia secció dedicada al personal vinculat a la investigació, on trobem enllaços amb informació molt important que ens pot fer falta al llarg de la carrera investigadora, recursos, els tipus de contractes, després, per exemple, com registrar les hores que treballem, informació sobre el síndic de greuges, etc. Una quantitat d'informació variada que ens pot fer falta al llarg de la vida laboral, les condicions laborals també,
I finalment també trobem una secció que ens pot facilitar la vida a Castelló, informació genèrica que fa referència a viure en Castelló. També en aquest correu s'inclou informació com és el nom d'usuari, la contrasenya i l'adreça de correu de la universitat, instruccions per poder registrar l'horari de feina i per al personal que és de fora de la Unió Europea els ajudem amb el procés de gestió del permís de residència per a que puguen anar a l'ambaixada espanyola al seu país i així aconseguir el visat i vindre a Espanya. En relació amb l'acolliment del nou personal investigador, el segell de l'estratègia de recursos humans per al personal investigador és molt important. En la Universitat Jaume I s'apliquen una sèrie de mesures amb aquesta finalitat. Una d'elles és el procés de benvinguda que acabem de veure. I si entreu al web de la universitat, en l'apartat que està dedicat al segell, podeu trobar l'estratègia que hem dissenyat a la Universitat Jaume I. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i un plaer participar en aquest vídeo.